Hola amics, com esteu? Jo un dia més aquí per recitar-vos un poema. En aquest cas avui he escollit un poema de Miquel Martí Pol que diu així: molt he estimat i molt estimo encara. Ho dic content i fins un poc sorprès de tant d'amor que tot ho clarifica. Molt he estimat i estimaré molt més, sense cap llei de mirament ni través, que m'escatimin el fondo plaer que molta gent dirà incomprensible. Ho dic content. Molt he estimat i molt he d'estimar. Vull que tothom ho sàpiga, des de l'altura clara d'aquest cos que em fa tornaveu o de resposta, quan el desig reclama plenituds, des de la intensitat d'una mirada o bé des de l'escuma d'un sol bes. Proclamo el meu amor, el legitimo. Fins demà.